Bé, bona tarda, benvinguts a tothom, a tots i a totes. Avui tenim una sessió important sobre un tema molt rellevant, el Green Deal, el Pacte Verd, la visió des de Catalunya. És un tema important i per aquest motiu volia agrair tant a la Comissió d'Economia i Sostenibilitat com a la Comissió d'Economia Internacional i Unió Europea. Tenim amb nosaltres a la presidenta, Anna García, la presidenta de la Comissió d'Economia i Sostenibilitat. També tenim amb nosaltres en Xavier Ferrer, president de la Comissió d'Economia Internacional i de la Unió Europea, i també president, en Xavier, del Consell Català del Moviment Europeu. I, a més d'agrair-los i amb ells la seva assistència i la seva organització, també volia agrair els dos ponents que tenim, en Arnau Caral i a Lluís Planes Herrera. Com que després l'Anna García els presentarà, doncs ara simplement en nom del col·legi com a degà, doncs volia agrair la seva presència i que quan els vam demanar, convidar a que estiguessin avui amb nosaltres, doncs van acceptar i els hi agraïm molt, perquè pel seu coneixement d'un tema tan important doncs fa que sigui, com deia, una sessió molt rellevant. Dir també que ara, immediatament, a continuació, intervindrà en Xavier Ferrer. Després l'Anna García farà la presentació dels dos ponents i aleshores al final hi haurà un espai de col·loqui i també al final intervindran en Xavier i també l'Anna García fent la cloenda. Doncs sense més, simplement recordar que Europa sempre ha estat una gran oportunitat pel nostre país. Normalment hem aprofitat les grans oportunitats que ens ha donat Europa. Els que tenim més o tingueu més joventut acumulada, recordareu com era aquest país abans d'entrar a la Unió Europea. Aleshores era la Comissió Europea. Doncs el país ha millorat moltíssim i Europa doncs ens ha ajudat moltíssim a aquesta millora. Per tant, el Green Deal i totes les polítiques que està fent en aquests moments la Unió Europea relacionades amb la sostenibilitat, però també amb els temes de digitalització i altres temes, és una gran oportunitat que segur que sabrem aprofitar. I una sessió com la d'avui segur que ens obrirà alguna llumeta, alguna senyal que segur que ens ajudarà també a cada un de nosaltres, a les nostres organitzacions, a intentar doncs aprofitar aquesta gran oportunitat que és el Green Deal. Sense més, i agraint a tothom la seva assistència, també als col·legiats i les col·legiades que estan avui assistint, doncs també un agraïment per la seva presència. Veig que en aquests moments som 45 persones participant. Doncs sense més, li passo la paraula a en Xavier Ferrer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. M'afegeixo a les teves paraules de benvinguda i també d'agraïment als ponents que han acceptat doncs estar aquí avui entre nosaltres, Lluís Planes i Arnau Caral, que ja presentarà l'Anna García seguidament. I jo una mica des de la vessant de president de la Comissió d'Economia Internacional del Col·legi d'Economistes i també de president del Consell Català del Moviment Europeu, destacar que aquesta sessió d'avui la fem conjuntament el Col·legi d'Economistes i el Moviment Europeu i que aquesta sessió en la qual, com ha dit ja el degà, es parlarà de el que representa el Green Deal en l'àmbit de la Unió Europea i també en l'àmbit de Catalunya, s'emmarca dintre de tot un cicle que volem fer durant tot aquest any en el qual tant el Moviment Europeu com el Col·legi d'Economistes vol aprofundir amb aquest aspecte tan important com ha destacat el degà i també de ser una mica portaveus i comunicadors en la societat catalana, tant en l'àmbit europeista com en l'àmbit de l'economia, d'aquest moviment tan important que és tot el Green Deal i tot el concepte de sostenibilitat i tota la implicació que els fons Next Generation poden tenir també en aquest àmbit. I, per tant, doncs, destacar una vegada més això, no? Que la sessió d'avui és important com d'inici, però que s'emmarca dintre d'unes sessions que ja ireu veient dintre d'aquest any i si fa falta doncs, l'any que ve per acompanyar aquest projecte que d'alguna forma és una de les 6 prioritats que la presidenta de la Comissió Europea va posar sobre la taula a l'inici de l'any passat. Sense més, gràcies també a tots els assistents que veig que va pujant el nombre. Esperem que sigui el nombre més elevat no per escoltar el degà ni a mi, sinó per escoltar els ponents i, per tant, doncs, això va pujant. I agrair també doncs, a tots els que us heu inscrit en aquesta sessió i esperem que tots n'aprenguem. Segur que pels ponents no quedarà, que ja us puc assegurar jo que són
persones destacades d'aquest àmbit. Moltes gràcies i passo la paraula a Anna García. Molt bona tarda i moltes gràcies, Xavier. Bé, com ja han dit el degà i Xavier, l'European Green Deal el tenim aquí pels propers 30 anys. Per tant, estem ja en camí, no? Amb una gran complexitat on es posa molt èmfasi en l'emergència climàtica de forma urgent. Es tracta de posar a l'economia i indústria en un entorn de competència global. L'European Green Deal és el model de creixement econòmic, sostenible i digital que ens ha de permetre de descarbonitzar aquesta economia per aconseguir la neutralitat cap al 2050 i que també ens transitarà cap a una economia circular, inclusiva i justa. A comentar a tots els assistents que, sisplau, totes les preguntes i respostes que tingueu, que les adreceu a través del Zoom, de l'apartat de preguntes i respostes, i tindrem al voltant d'uns 15 minuts de debat. Passo ja directament a presentar els panelistes que tenim avui, que tenen una llarga carrera professional. Tenint en primer lloc, tenint el Lluís Planas Herrera, que és llicenciat i màster per SAD en empresarials, a treballar en els àmbits de mercat interior, les pimes i la política industrial. I actualment està com a funcionari de la Comissió Europea i és assistent de la directora general del Medi Ambient. Molt bona tarda, Lluís. Benvingut. Lluís ens parlarà, serà el primer panelista i ens parlarà, ens donarà la visió del European Green Deal des de la Unió Europea. A continuació, tindrem Arnau Queralt, que és director del Consell Assessor de Desenvolupament Sostenible des del 2011 i president de la xarxa Europea Environment and Sustainable Development Advisory Councils. Ha participat com a observador en la Multi-Stakeholder Platform on the Implementation of the Sustainable Development Goals en la Unió Europea. És membre del grup d'experts d'ODS i Educació Superior de la Global University Network for Innovation. Ha estat membre del Consell de Direcció del Tercer Informe sobre el Canvi Climàtic a Catalunya i actualment és Consell de Direcció de la Xarxa Mediterrània d'Experts en Canvi Climàtic i Ambiental i des del 2017 és secretari de la Comissió Interdepartamental del Pla Nacional per la Implementació de l'Agenda 2030 a Catalunya. Arnau ens donarà la visió des de Catalunya sobre el European Green Deal. Llavors, Lluís, ara ja et toca i tot teu. Moltíssimes gràcies, Anna. I nada, siento... Voy a... ¿Me oís bien, no? ¿Sí? ¿Ahora? Ahora sí, ahora sí. Ahora, perfecto, perdona. Nada, simplemente deciros que es un placer estar hoy aquí con el Colegio de Economistas. Muchas gracias, Uriol, por tenernos a nosotros y a Xavier también, que conocí en una visita virtual en Bruselas en diciembre. Y también un placer compartir con Arnau hoy esta mesa de discusión. Gracias, Ana, por la introducción. Bueno, siendo un joven funcionario de la Comisión, pues es un honor, ¿no? Y un placer estar trabajando en esta agenda que es, digamos, colosal. No quiero tampoco espantaros con enseñando, digamos, yendo demasiado en detalle sobre todos los puntos, pero bueno, un poco la idea de hoy es daros un poco un flavor, ¿no? De lo que es el Green Deal, cuáles son los ejes principales del Green Deal y un poco cuál es la idea detrás de esta agenda. No sé si podéis ver bien, ¿sí, Ana? Sí, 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 adelante. Vale, fenomenal. Gracias. Bueno, como sabéis, estamos en un momento, digamos, pues complicado a nivel ambiental. Siempre me gusta hablar que no estamos hablando solamente de una crisis climática, sino que hablamos de una crisis, una multicrisis ambiental. Cuatro grandes ejes que son igual de importantes: una crisis climática que ya estamos viviendo, una crisis de la biodiversidad,
de igual importancia, grave degradación de los ecosistemas, 3/4 de los ecosistemas están en mal estado, 1 millón de especies en riesgo de extinción, digamos un problema muy grave. Después tenemos también una crisis ambiental de los recursos, hemos triplicado la extracción de recursos desde los años 70 y después una crisis de contaminación, pues con un aumento notable de los residuos, así como también problemas como en la calidad del aire, por ejemplo, que es un tema que sé que, por ejemplo, en España y en Barcelona es un tema, digamos, importante también, muy importante para la ciudadanía y sobre todo para nuestra salud. Estamos en un contexto, digamos, ahora mismo complejo con la crisis del COVID y a nivel económico, obviamente, pues también es un momento muy complicado. Ahora aquí tenéis delante en esta diapositiva el diagnóstico de la comisión que se ha presentado ahora en febrero, con la pérdida de PIB en España del 11% el año pasado, con el pronóstico de aumento del 5,6% en el 21, del 5,3% en el 22, unos números de paro también muy importante, por lo cual es un escenario, digamos, complejo. Una crisis sanitaria, una crisis ambiental, una crisis económica. Y en este contexto vemos, digamos, la sostenibilidad como un eje, digamos, fundamental en como base a esta recuperación, ¿no? Y como generación también de un futuro y una respuesta a la crisis que nos vuelva, digamos, que nos haga como una sociedad europea más resiliente, ¿no? Tenemos el paquete, digamos, de recuperación con un presupuesto de la Unión Europea reforzado de 1,1 millones de euros, 30% dedicado, mínimo el 30% dedicado al medio ambiente y el Next Generation EU, el fondo de recuperación, en el cual, digamos, la digitalización y el Pacto Verde Europeo son los dos grandes ejes, digamos, que estamos, digamos, impulsando para la inversión de estos fondos. El Pacto Verde Europeo es, digamos, la gran, digamos, prioridad de la presidenta Ursula von der Leyen y de la Comisión von der Leyen. Ella, en su hearing en el Parlamento Europeo, se comprometió a presentar un Pacto Verde en sus primeros 100 días de mandato. Fueron 11. El 11 de diciembre del 19, ella presenta, digamos, esta gran estrategia transversal que lo que ofrece, digamos, es un enfoque, digamos, coherente de respuesta ante nuestros retos ambientales. O sea, pasamos de un enfoque, digamos, de una estrategia, digamos, climática o ambiental clásica a un enfoque integral en el cual ya no hablamos del medio ambiente o del cambio climático como una política separada, sino integrada, digamos, en todo el resto de políticas y toda la acción, digamos, de la comisión. Estaba, digamos, y estaba viendo justo el pin de Arnau, de los ODS, digamos que va también, digamos, enfocado a generar una respuesta concreta, ¿no? a los compromisos también tenemos, digamos, como unión en la agenda 2030. Para haceros una idea un poco de la estructura de este Pacto Verde, tenemos 8 grandes ejes de acción. A mí me gusta siempre presentarlo 4 y 4. Por un lado tenemos, digamos, 4 ejes para enfrentar, digamos, directamente las crisis ambientales. Entonces, el cambio climático con, digamos, los objetivos de neutralidad climática, la biodiversidad, la crisis de los recursos con la economía circular, digamos que ahora vamos a hablar de ella, y la crisis de la contaminación con una estrategia específica contra, digamos, que llamamos un plan de acción por la contaminación cero. Y por otro lado, 4 acciones específicas en los 4 sectores con más impacto a nivel climático ambiental, que son los transportes,
las infraestructuras en la construcción, la agricultura y el sistema alimentario, y el sistema energético, ¿vale? Esos son cuatro, digamos, de respuesta a las cuatro crisis que hemos hablado, y cuatro que impulsan y ayudan a transformar, digamos, estos grandes, digamos, sistemas o vectores económicos. Simplemente para daros un poco una idea más concreta de las acciones o los tipos de iniciativas de las que estamos hablando, pues, por ejemplo, en el ámbito del cambio climático, pues presentar la ley climática que presentamos el año pasado, la puesta en marcha de una tasa de carbono en frontera, que creo que también, Ana, vais a hacer un seminario, una charla sobre este tema, un pacto climático europeo para trabajar conjuntamente con las regiones y las ciudades para enfrentarnos al cambio climático, una revisión de la directiva de fiscalidad energética y ver de alguna forma cómo que eso va a ser. Perdona, está desconectado. Y también ver de qué forma podemos trabajar con los diferentes sectores económicos en apoyar, digamos, esa transformación hacia la neutralidad climática. Para hacer frente a la crisis de recursos, tenemos una estrategia muy clara también de transformación hacia la economía circular. Presentamos un plan de acción justo antes del primer confinamiento el año pasado, el 11 Ahora, ¿me oís bien, no? ¿Verdad? Perdona. Sí, te perdemos, sí. Pero ahora bien. Vale, perdona. Presentamos una estrategia de economía circular, la segunda ya, el año pasado, en marzo del 20. Digamos, una estrategia que busca asegurar o mejorar o hacer más sostenible los productos que entran en el mercado interior europeo. No sé si en el pasado habéis hablado ya de economía circular, pero digamos, es toda, digamos, la acción de transformación del modelo económico de un modelo lineal a un modelo circular, donde los recursos se mantienen el máximo tiempo posible dentro del sistema económico. La Comisión presentó un primer plan de acción en 2015, en diciembre de 2015, que se focalizaba en los residuos, de qué forma, pues, mejoramos las tasas de reciclaje, de qué forma aseguramos una mejor colecta de los residuos. Reformamos la Directiva Europea de Residuos, que, por ejemplo, pues pone en marcha una nueva colecta separada de residuo textil, que va a entrar que va a empezar a funcionar dentro de un par de años. Y ahora, digamos, presentamos un nuevo plan de acción con esas 35 medidas que se focaliza más en los productos. Entonces, ¿de qué forma aseguramos que los productos, desde su concepción, se vuelven más circulares y entonces apoya, digamos, al mantenimiento de estos materiales dentro del ciclo económico el máximo tiempo posible? También queremos fortalecer, por ejemplo, a los consumidores. Estamos viendo, por ejemplo, que hay una expansión muy grande de marcas, de, digamos, lo que llamamos las green claims, ¿no? De publicidad, digamos, ambiental. Que muchas veces confunden al consumidor, ¿no? Muchas veces los consumidores nos dicen, ya no sabemos qué información ambiental o climática es la real o no la real. Entonces estamos trabajando sobre estos temas para, digamos, darle las herramientas también a los consumidores de poder elegir productos más sostenibles y productos que apoyan, digamos, esta transformación, de modelo productivo. Hemos identificado unos sectores clave: la electrónica, las baterías, los vehículos, los embalajes, los plásticos, los textiles, como tenéis la lista aquí delante. Por ejemplo, las baterías. Adoptamos un reglamento de baterías en diciembre del año pasado, en diciembre del 21, que lo que busca es trabajar junto con el sector de las baterías desde la extracción, el diseño de la producción, el uso y después el reciclaje de esas baterías para digamos, trabajar con ellos en la sostenibilidad, digamos, completa del sector. Por ejemplo, en los plásticos, pues estamos ahora, que muchos de vosotros pues conoceréis, estamos trabajando sobre toda la agenda de plásticos de uso único, que la directiva, por ejemplo, entra
empieza a funcionar ahora justo antes del verano y estamos en todo el trabajo, digamos, de implementación de esta agenda que también tiene mucha repercusión pública y ciudadana. Y aquí lo que es fundamental es, digamos, ya no, digamos, mejorar las tasas de reciclaje, sino también apoyar a que se reduzcan los residuos dentro del sistema económico. Esto sería para la parte de economía circular. Para la agenda de biodiversidad, presentamos en mayo la estrategia de biodiversidad a 2030, que tiene como grandes objetivos proteger, pero también restaurar nuestro espacio natural, también transversalizar, que es el mainstreaming, ¿no? Que hablamos de la biodiversidad en todos los aspectos, digamos, en todos los ejes económicos que tienen grandes impactos, sea en la agricultura, sea, por ejemplo, en nuestra agenda comercial. Y, por ejemplo, esa ley, el EU for Ambitious Global Agenda, este año tenemos la cumbre de Kunming, que es como la cumbre de París de la biodiversidad, que va a ser un momento muy importante, digamos, la agenda, en la agenda ambiental internacional, y queremos un poco que haya el mismo nivel de compromiso de lucha contra el cambio climático, que también sea, digamos, en protección, ¿no?, de la biodiversidad. Simplemente para daros un ejemplo del tipo de compromisos que hemos presentado, pues por ejemplo el 30-30, el hacer que 30% de nuestros superficie terrestre, así como de espacios marinos, pues sean protegidos y estén gestionados de manera sostenible. Es un objetivo ambicioso, sobre todo por la parte de ecosistemas marinos, pero importantísimo, digamos, también, digamos, para apoyar, digamos, nuestros objetivos de cambio climático, y también apoyar, pues, cosas tan fundamentales, por ejemplo, como mejorar la calidad del aire, porque los ecosistemas, pues, tienen una función de mejora en nuestra calidad de vida, que es muy importante. Y creo que, pues, desde la presencia, desde, digamos, el abastecimiento de agua hasta la calidad del aire, son cosas que a lo mejor, digamos, como ciudadanos urbanos, pues estamos menos, digamos, conocemos menos de cerca, pero la ciudadanía cada día más se interesa por estos temas. Por ejemplo, también el hecho de plantar 3.000 millones de árboles en Europa de aquí a 2030, que es un objetivo también simbólico, pero también muy importante, digamos, dentro de esta agenda de restauración de los ecosistemas. La tercera, digamos, flagship o agenda transversal es, digamos, asegurar una agenda de contaminación cero, ¿no? Estamos viendo cómo, por ejemplo, habéis seguramente leído en prensa que estamos encontrando cada vez más microplásticos dentro del cuerpo humano, que estamos cada día más expuestos, ¿no?, a sustancias químicas, digamos, a una calidad del aire no sana. Entonces, esa estrategia que presentaremos ahora en primavera, el objetivo es prevenir y reducir, digamos, los orígenes de esa contaminación, trabajando, pues, en el aire, en el agua, en los suelos también, que es un tema muy, muy, muy importante. Hemos presentado en octubre un plan de trabajo específico sobre los químicos, de cómo reducir la presencia de químicos peligrosos en productos, conocerlos, porque, por ejemplo, puede parecer Luis, bastante... Luis, 2 minutos, por favor. Perfecto. Puede ser bastante sorprendente, pero, por ejemplo, de muchos químicos no tenemos información sobre qué químicos existen, qué productos, ¿no? Y cómo hacemos toda la trazabilidad de esos productos, y sobre todo que, juntando esto con la agenda de economía circular, tenemos que asegurar que los círculos sean también círculos limpios y que no, digamos, las sustancias peligrosas no se mantengan o no perduren dentro de nuestros productos.
Estos eran un poco los ejemplos que quería dar. Simplemente resaltar un poco también la oportunidad, ¿no? Que creo que ha sido un tema que Uriol ha mencionado en su primera intervención, la oportunidad de este Pacto Verde, digamos, como grande, digamos, como estrategia, digamos, transversal de transformación económica, de transformación industrial, para trabajar con todos los sectores económicos, digamos, en generar nuevas oportunidades, en generar nuevas oportunidades también de empleo y, digamos, también pues, generar ventajas competitivas hacia el exterior. Si hablamos, por ejemplo, de economía circular, pues el sector de desechos pues ofrece 140.000 puestos de empleo, si no estamos hablando solamente de empleo de baja cualificación, estamos hablando también, digamos, de empleo, digamos, de empleos que requieren ya, digamos, por el nivel, digamos, de tratamiento específico que necesitan una serie de productos y que van a necesitar más, ahora que vamos a empezar a colectar cada vez más residuos. Pues un empleo que es muy interesante, digamos, pues de reparación, de remanufacturing, quiero decir que hay muchos empleos relacionados con la economía circular que no podemos, que debemos trabajar, ¿no? Y después también resaltar, que creo que también lo habéis has dicho en tu intervención, la importancia de trabajar conjuntamente con nuestros partners a nivel internacional. Esta semana ha sido la Asamblea de Naciones Unidas de Medio Ambiente y lanzamos, por ejemplo, el lunes la Alianza Global por la Economía Circular para trabajar conjuntamente con nuestros socios. Por ejemplo, estaba Canadá, estaba Japón, estaba Ruanda, Kenia, Colombia, Perú, digamos, con partners importantes, trabajar con ellos en esa transformación de modelo económico para asegurar que no es una agenda, digamos, debemos asegurar que la transformación ambiental no sea una agenda proteccionista, una agenda de cierre o levantamiento de fronteras de Europa hacia afuera. O sea, somos un gran mercado interior, somos más de 500 millones de consumidores. Tenemos una gran responsabilidad, pues tenemos un gran poder de tracción, entonces el consumo, el tipo de productos que consumimos, pues tiene grandes consecuencias a nivel mundial. No podemos permitir que estemos exportando contaminación en países con menos desarrollo, países en desarrollo, por lo cual estamos trabajando también con ellos. Estamos haciendo pactos verdes regionales, también en bilaterales. Hemos firmado, por ejemplo, hace poco un acuerdo con Colombia de trabajo reglamentario con ellos, pero también estamos creando, digamos, esas alianzas regionales que nos van a ayudar a avanzar conjuntamente con ellos. Y después, pues, por ejemplo, con China estamos trabajando con temas de economía circular, de plásticos, es decir, buscando después alianzas específicas, porque, quiero decir, sería muy ingenuo pensar que vamos a solucionar este gran reto, digamos, on le monde, como dicen aquí, como se dice en francés, porque el reto es tan grande y aparte la economía mundial está ya tan globalizada que no podemos trabajar, por ejemplo, en la economía circular sin hablar de cadenas de valor globales y ya está. Simplemente, bueno, eso era un poco daros una presentación. Cualquier pregunta, no dudéis, en cualquiera de los temas podemos profundizar después. Y nada, un placer estar con vosotras. Muchas gracias, Luis, por tu intervención. Y ahora necesitaría, por favor, que me dieses un titular para tu intervención. Mi titular sería El Pacto Verde Europeo, una oportunidad para la recuperación. Muchísimas gracias. Como está claro que lo que vamos es hacia una economía regenerativa, puesto mucho énfasis a todas las crisis que nos enfrentamos, así como la complejidad, pero para eso tenemos estos retos y oportunidades. Gracias. Arnau, ahora Arnau Kerala nos donará la visión del European Green Deal, pero desde la visión desde Cataluña. Perfecte. Arnau, tot teu. Jo ho faré des de Catalunya, però també amb algunes combinacions cap a altres escales, perquè si no... Sí, cap problema. En tot cas, endavant. En primer lloc, gràcies. Gràcies per ser-hi, per la invitació.
no em puc negar mai una invitació del col·legi, amb qui treballem doncs, sobre temes de natura i és una relació d'arquitectura i, evidentment, el Consell Català del Moviment Europeu, que és una institució de referència per alguns i que estem encantats que estigui sempre promovent el debat, no? Sobre, i portant l'europeisme als fòrums de discussió. Per tant, moltes gràcies. I també doncs, és un honor poder estar amb el Lluís Planes escoltant des de Brussel·les la seva visió, una ciutat que enyoro i que espero tornar-hi ben aviat en algun moment. Bàsicament, el Pacte Verd Europeu, jo crec que hi ha un tema que hem de tenir molt clar, perquè ara tothom està parlant de Pacte Verd Europeu, però bàsicament per la seva vinculació amb la recuperació. Val? Però no hem d'oblidar que és el full de ruta de l'estratègia de creixement econòmic, i aquí no entrarem a discutir si hi ha de creixement o no, però és l'estratègia de creixement econòmic, però és prepandèmia. Val? És una agenda aprovada, presentada inicialment el mes de desembre del 2019, quan encara no teníem, diguem-ne, aquesta crisi econòmica i social doncs a davant. Val? Per tant, és un punt important. No és una agenda que neixi per la recuperació de la Covid, com algun sembla ser que ara, perquè es vinculen els fons, per tant, tothom està parlant de l'European Green Deal des d'aquesta perspectiva, ve d'abans, i per tant, no és una estratègia que vingui, diguem-ne, a resoldre, no és un pacte que vingui a resoldre la crisi provocada per la Covid, sinó que ve per un costat a resoldre una sèrie de problemàtiques existents que posen amb entredit doncs, la nostra sostenibilitat i al mateix temps és una estratègia per posar, aprenent el passat, per posar sobre l'agenda política, l'agenda de tots els estats membres i de tots els territoris amb capacitat doncs, de legislativa i d'actuar, doncs, una sèrie de temes ambientals, val? Que fins ara estaven reclosos, no estaven vinculats amb el que eren les estratègies econòmiques. Per tant, aquest és un factor important. Primer, és resoldre una sèrie de qüestions fonamentals, canvi climàtic, pèrdua de biodiversitat, insostenibilitat d'algun sistema, d'alguns models de producció agrícola, etc. Fer front als impactes de canvi climàtic, que els teníem abans de la Covid i els tenim ara. Però a partir d'aquí el tema és com els posem, no? com vinculem, com posem els temes ambientals en l'agenda política i en l'agenda econòmica. I aquest és un valor important del Pacte Verd Europeu. Val? Són molts. El Lluís, perquè és molt jove, però els que són menys joves, ja fa molt temps que estem intentant fer aquest vincle entre biodiversitat, entre natura i economia, per exemple. Per tant, estem intentant portar sempre aquest diàleg, no? i fer entendre, i agafo una mica la imatge d'en Lluís, que presentava aquells, no sé si heu vist, aquells tres nivells, no? dels ODS estructurats en tres nivells, que ens diu una base que és la biosfera, una societat que ha de progressar en l'àmbit d'aquests límits biofísics, la biosfera, i hi ha d'haver una economia al servei de les persones i de la societat i dins els límits de la biosfera. I això, aquest enfocament que és tan important i que molts de nosaltres hem treballat durant molts anys, és també el que ve a propugnar el Pacte Verd Europeu. I aquest és un element important. Aprofito per fer un dels meus parèntesis, que els que coneixeu ja sabeu que faig molts parèntesis, que és que avui s'acaba d'aprovar, s'ha presentat l'estratègia d'adaptació al canvi climàtic de l'Europa, que ja teníem una, avui s'ha presentat la nova, i avui hi ha el vicepresident Timmermans, que donava algunes dades molt, molt importants, no? Està dient que els costos anuals dels anys que hauràs pel canvi climàtic són 12.000 milions d'euros a l'any. I si anem, estem més o menys a un grau d'increment, de la temperatura mitjana del planeta per sobre en relació a l'època preindustrial. Però si anéssim a 3, que és un escenari bastant plausible, estaríem parlant de fins a 170.000 milions d'euros a l'any amb costos derivats del canvi climàtic. I ell mateix ho deia, diu, penseu que podem arribar a perdre el 40% del PIB europeu que genera en les zones costeres. Estem parlant d'això i, per tant, el Pacte Verd Europeu tenia precisament dins el seu diguem-ne, pla d'acció, hi havia l'aprovació de l'estratègia d'adaptació al canvi climàtic que avui s'ha presentat.
Per tant, estem parlant d'això, i com que estem parlant, jo no soc economista, i em sap molt greu poder dir coses, o m'agrada molt poder dir coses sobre economia sense ser economistes al Col·legi d'Economistes. Però i d'això, com que parlem d'economia, estem parlant d'això, New Deal, estem parlant d'això. O estem parlant d'una pèrdua de valors de serveis ecosistèmics que té implicacions sobre l'economia i sobre la societat. I per això el Pacte Verd Europeu té una estratègia, doncs, una estratègia de biodiversitat pel 2030, vinculada amb una estratègia que és Farm to Fork, de la granja a la forquilla, que intenta parlar, fer un salt més enllà de la política agrícola i la manera de pesca, sinó intenta fer un salt per fer una política, que dissenyar un sistema agrari agrícola sostenible que reforci la biodiversitat, que redueixi la contaminació. El Pacte Verd Europeu també està parlant de reduir mortalitat, de reduir els impactes de la contaminació. Estem parlant de milers de persones. Avui sortia també un estudi publicat, d'un estudi que venia a Harvard, de 44.000 persones que es moren cada any a Espanya per motius de la contaminació atmosfèrica. Aquí trobaria molts estudis i moltes xifres diferents, però estem parlant d'aquests elements. I per tant, el Pacte Verd Europeu estem veient molt com un element, diguem-ne, per reactivar l'economia i, per tant, perquè moltes empreses puguin invertir, etcètera, creant els llocs de treball, però també estem parlant de com evitar tota una sèrie de danys sobre infraestructures, sobre sectors econòmics i sobre la població, amb aquesta visió a llarg termini. I tot això passa per evitar uns danys causats per un desequilibri ambiental. Per tant, tot això també és el Pacte Verd Europeu i és molt bo saber això, entendeu? Anna, de seguida vaig cap a Catalunya, però sabeu que ja vull posar manifest un informe que s'ha presentat a principis de mes de febrer, que l'Anna n'és molt conscient i suposo potser el Xavier també el coneix, i estic segur que el Lluís el coneix, que és el Desgupta Review, que és un informe publicat que intenta dir, escolti'm, un economista que diu, senyors, un encàrrec del govern britànic que diu, senyors, hem de vincular l'economia i la natura. Els economistes, els mercats, les institucions, hem prescindit de l'entorn sobre el qual operàvem. I això està tenint unes repercussions, no només sobre el propi medi ambient, no només sobre la salut, sinó sobre la pròpia economia actual i futura. Per tant, un altre element més perquè aquest Pacte Verd Europeu vingui a fer aquest apropament. Des de Catalunya, com ho veiem? Home, per un costat, benvingut al Pacte Verd Europeu. Per què? Perquè el Pacte Verd Europeu té un efecte que és normatiu, d'harmonització de normativa, crea un marc, un paraigües, amb els quals, per tant, ens fem propis aquells objectius polítics, aquella normativa, no?, que ens ve des de les institucions europees i, per tant, que harmonitza doncs, un alt nivell de protecció ambiental. Segurament, potser, segurament, si entréssim a fons, trobaríem a faltar-hi coses, però almenys fa un alt nivell elevat. I això és important. És important perquè llavors això també esperona que l'administració catalana i els ajuntaments es posin també en aquesta línia, siguin més ambiciosos. I això va molt bé. Vull dir, Catalunya, que vam aprovar una estratègia de biodiversitat i de patrimoni natural pel 2030, val? Que d'una forma o altra ha de divulgar amb l'estratègia de biodiversitat aprovada l'any passat. Estem treballant amb una estratègia d'adaptació al canvi climàtic que, per tant, també haurà d'estar vinculada amb l'estratègia europea, s'ha quedat aprovada ara mateix. S'està treballant amb una llei de residus i recursos que ahir, en una conferència, el director de l'Agència de Residus ens deia que estava al 90% doncs, ja redactada i, per tant, és hereva o integra tots aquell pla d'acció d'economia circular que s'aprova a principis d'any passat. Per tant, arriba en un moment, diguem-ne, molt oportú. I també arriba en un moment molt oportú perquè estem treballant, s'acaba d'aprovar ara mateix el que és el Pla Estratègic d'Alimentació de Catalunya, val? Que també ja veu, doncs, o està vinculat amb tots els valors i els principis del Farm to Fork, per tant, ha arribat en un moment important, ja que fa aquesta lectura, i això va ser treballant amb una cosa, ara mateix, i jo potser ja ho sabeu, però us convido a seguir-ho, amb una nova agenda rural de Catalunya, que també és germana, diguem-ne, de l'agenda urbana, i en aquests dos casos estem avançant, diguem-ne, per integrar els ODS i, a partir d'aquí, el Pacte Verd Europeu, que en el fons també és
un dels instruments que té la Comissió Europea per aterrar, per incorporar els ODS a nivell de les polítiques europees. Per tant, arriben en un moment oportú. Segon, arriben en un moment oportú també davant la situació econòmica en la qual som ara. Per tant, Catalunya, que és un dels territoris, el sud d'Europa, és un dels territoris més impactats per la crisi econòmica. Potser això ens ha de fer pensar per què. Val? I aquí el cas és que, diguem-ne, que bé que arribi uns fons europeus que ens condicionin cap on van les inversions a partir de criteris de sostenibilitat. Segurament aquí hem d'entrar a veure si són suficients i si som capaços, i aquí, no sé, un dels ponents va dir, sembla que era el degà que deia que no podem perdre l'oportunitat, però és que és aquesta. O sigui, no, hem d'apuntar bé, no tenim massa més opció, el planeta no té opció bé, clar bé, nosaltres clar bé tampoc. Per tant, hem de garantir que tots aquests diners públics que arriben a Catalunya s'inverteixin bé i s'inverteixin amb visió transformadora, si no farem un mal favor. I també és important, i això és, veieu que en aquests moments hi ha un debat sobre quin model d'empreses volem. És a dir, segurament grans projectes que estan arribant hauríem d'intentar que fossin projectes segurament més petits, si voleu, més localitzats, que garantissin que les pimes, que els professionals, també es beneficiïn d'aquest model. Altrament, segurament, haurem fet una transició energètica, per exemple, o una transició de model, una transició o haurem tingut inversions en alguns àmbits, però segurament el territori, la població, les empreses locals no seran beneficiat de tots aquests fons que arribin. I aquest és un dels elements que en aquests moments està sobre la taula. És a dir, benvingut sigui el Green Deal, benvingut siguin els diners que acompanyen, doncs, que venen condicionats, no? Doncs, amb uns criteris molt clars i que van en aquesta línia, però a partir d'aquí, sobretot, hem de veure que estiguin molt, molt, molt aterrats, perquè si no, no haurem aconseguit un dels objectius que aquest desenvolupament sigui doncs, endògen. I recordeu que estem parlant de no deixar ningú enrere. Val? I aquest és un dels nostres objectius. Per tant, no deixar ningú enrere vol dir no deixar ni territoris, ni empreses, ni persones. Per tant, aquí és important doncs, que arribem a que tothom, tot el sector empresarial, es pugui beneficiar d'aquests fons. Però dit això, sobretot el que és molt important és que estiguem condicionant aquestes inversions al compliment d'uns criteris molt clars. I com deia abans, també és molt important aquest pacte verd europeu perquè pugui guiar polítiques. Tenim uns reptes molt grossos sobre la taula. Podríem intentar quantificar el cost que té el canvi climàtic a Catalunya. Hem vist què va passar amb el Glòria, hem vist què va passar amb el Filomena, i aquests són només alguns exemples. Per tant, darrere dels milions d'euros que han de venir, val, pel tema de les inversions, no? del Next Generation, és tot que vingui també, sabeu que associem el marc, el multianual Financial Framework, MFF, que té un nom impossible de dir, l'MFF, i el Next Generation EU són molts milions, són gairebé 1.800 bilions d'euros que vindran entre ara i el 2000, no? Són 7 anys com a màxim, però el Next Generation B és ja. Aquests diners han de canviar alguna cosa, han de transformar alguna cosa. Val? I aquí tenim la sort que tenim el Pacte Verd Europeu. Anna, ara em diràs, titular. El titular és... El titular seria benvingut al Pacte Verd Europeu perquè guia, és motor de transformació normativa i pot ser motor de transformació econòmica i social en pro de la sostenibilitat. Molt bé, Arnau, moltes gràcies. Moltes gràcies per la teva intervenció. Permeteu-me ara, encara que vull dir, probablement ha sortit i, per exemple, en la teva intervenció, Arnau, feies referència al model d'empreses que volem, no? O sigui, protegir pues, el tema, sobretot, pimes professionals. Jo ja vaig a llançar una pregunta a tots dos i vosaltres mateixos. Seria, respecte a les polítiques aplicar, es parlen de polítiques fiscals, no? De qui contamina, pues, paga. Parlem també de polítiques industrials i d'innovació, quan parlem del European Green Deal, perquè en si és el model de creixement econòmic sostenible i digital. No? Parlem en si de les competències de les indústries, de l'economia.
També parlem de programes d'estímuls econòmics per a recolzar les activitats que generin, no?, inversions i llocs de feina. Però, és clar, en tot això, en un entorn, lògicament, d'economia regenerativa i de creixement, com aconseguirem tot això? La pregunta és molt àmplia i molt complexa, però vull dir, fent una tasca de reflexió, no? Com aconseguir tot això? Perquè és queda de manifest en les vostres intervencions que el tema és molt complex, no? I en si necessitem, pues, líderes que siguin capaços d'arrossegar en tot aquest tema. Arnau, Lluís, la paraula és tota vostra. Lluís, comencem per Europa i després Catalunya, o Catalunya cap a Europa? Com vols fer-ho? Como quieras. Empieza tú, si quieres. No, bueno, és que penso que has fet una pregunta, Anna, que ara podríem començar de nou la conferència. Perquè... Efectivament, però seran molt breus perquè tenim uns minuts. Aquí hi ha un acte... Mira. I utilitzeu-lo també per aportar coses, si heu deixat coses en el tintero que us voldria, i que voldria manifestar-lo, voldríeu manifestar-lo també. Eh? Aquí hi ha un tema molt important per fer aquesta transició, per fer res amb una transformació, és a dir, les empreses requereixen de marcs legals, de marcs normatius i de marcs polítics molt clars. Per tant, si volem que les empreses participin aquí, a part que t'adicció del finançament, hem de tenir molt clar cap on anem, i que no hi haurà canvis de direcció a mig recorregut. Val? Llavors, jo crec que aquí el Pacte Verd Europeu et deixa molt clar un escenari. Deixa clar molt l'escenari i, per tant, et dona una certa seguretat a l'hora de fer les inversions i, a part, que hi hagi el finançament. Però que tinguin el marc molt clar també implica que, i això és com una crítica a tots plegats, que no ens hem de fer trampes al solitari. Aquí l'objectiu no és la inversió. Aquí l'objectiu és la transformació. Per tant, l'objectiu és la transició. No invertir molts diners. Val? I això a vegades pot passar, que ens focalitzem més en què invertim i quants milions invertim que com canviem les coses. Val? I això seria un error. No sé. Jo tinc aquí, per tant, idees que em preocupen, que no sé si estic responent, Anna, perquè he aprofitat per fer-te un comentari, una entrada. Sí. Però per un costat, si volen que les empreses entenguin que han de jugar i han d'entendre, bueno, que té un marc molt clar, que hi ha objectius molt clars, i a partir d'aquí, que realment tot el que estem plantejant, que tots els horitzons són ambiciosos i no canviarem de recorregut al cap de 4 dies, i que sobretot hi ha un tema també de tenir objectius catalans i a nivell d'estat així molt, molt, molt clars i a sobre a vegades incompatibles. És a dir, hem de ser molt clars, no podem fer-ho tot. No podem fer-ho tot. I no podem estar apostant per una cosa i per l'altra. I hem d'apostar per urgents. I si és urgent, és urgent. Si és urgent, és urgent. No podem plantejar urgències que les aportem d'aquí 10 anys. Val? Tot això també fa que les empreses sàpiguen on s'han de posar i quin és l'esforç que hi posem. No? Has fet referència, Arnau. Sí, una... sí di, por favor, di. No, un poco solamente sobre lo que estaba justo interviniendo Arnau. Yo creo que es un ejercicio claro, digamos, de puesta en marcha la trayectoria. Quiero decir, porque ya la urgencia no se pone ni en entredicho. Es decir, la ciencia habla, los hechos son los que son. Y entonces se marca la red. Yo un poco lo que estoy viendo es, por ejemplo, desde el mundo industrial y el mundo empresarial, obviamente con las complejidades que hay, pero creo que hay, digamos, una aceptación de, digamos, de la necesidad de transformación que existe. O sea, por ejemplo, si hablamos de economía circular, no solo estamos hablando, digamos, de una agenda de protección ambiental, que también lo es, pero también es una agenda, digamos, de competitividad y de cambio de modelo industrial y de competitividad. Si hablamos, por ejemplo, si conseguimos una economía circular real, por ejemplo, los estudios que tenemos desde la comisión apuntan a un ahorro de 600.000 millones al año, que son entre más o menos un 8% de la facturación de una empresa. Entonces, estamos pensando en un modelo, digamos, dentro de un modelo, digamos, clásico de empresa, en el cual
tus recursos es el 40%, tu masa salarial es el 20% de tus costes. Si conseguimos trabajar en ese 40% y optimizar, digamos, el uso de esos recursos al máximo posible, pues eso nos va a ayudar a que las empresas, digamos, puedan mantener empleo, puedan mejorar ventaja competitiva, puedan seguir creciendo. Entonces, al final creo que, quiero decir que desde la óptica empresarial y la óptica económica, la transformación ambiental tiene sentido, ¿no? Entonces, ¿de qué forma podemos desde las administraciones apoyar también, digamos, clarificar? Creo, por ejemplo, una iniciativa que no he mencionado, pero que es muy importante, es la taxonomía. Digamos, estamos desde la Unión Europea desarrollando, digamos, un catálogo, digamos, o una, digamos, definición de qué actividades son sostenibles, cuáles no, pues para dar claridad, ¿no? También que un empresario pueda saber si, digamos, en las inversiones que está llevando a cabo, digamos, son sostenibles o apoyan o no, digamos, los objetivos de transformación que tenemos ante nosotros. Pues estamos trabajando, digamos, es una agenda muy compleja, que tenemos que trabajar desde las diferentes, ópticas, desde la parte, digamos, de consumidor, la parte de los productores, la parte de inversiones, con la taxonomía, por ejemplo, que es fundamental, de cómo transformamos los fondos de recuperación. El presupuesto europeo es una parte, pero es una parte ínfima de lo que necesitamos, ¿no? Entonces, cómo ayudamos al sector financiero a transformar y a vehicular todo ese dinero hacia esa transformación. Y después también por un tema, digamos, también que ahora con el COVID lo estamos viendo, la importancia de los temas también de salud. Y creo que Arnau ha hecho referencia a los 40.000 fallecimientos por calidad del aire en España. En Europa son 400.000 fallecidos al año, 400.000 fallecidos por calidad del aire, quiero decir. Y obviamente hay una urgencia muy grande de asegurar que se cumple y que adoptamos políticas que mejoren, digamos, la calidad de aire, del aire en toda Europa, ¿no? Porque al final también hay un tema de salud pública muy importante y que debemos solucionar, ¿no? Entonces creo que hay un poco, es una agenda muy compleja, daría mucho que hablar en cada uno de los temas que hemos hablado. Se pueden hacer subconferencias y subdiscusiones, pero yo desde el punto de vista empresarial veo que hay una concienciación, que se está avanzando mucho y que tenemos que buscar la forma de trabajar conjuntamente, porque sin el mundo industrial y empresarial no vamos tampoco a solucionar este challenge, este reto que tenemos ante nosotros. Totalmente de acuerdo. Totalmente de acuerdo. Y Luis, has hecho referencia a lo que es la taxonomía financiera, ¿no? O sea, que es lo que nos ayudará, digamos, a definir efectivamente lo que se considera un proyecto sostenible, ¿no? Muy importante para las empresas. Y vemos que cada vez las empresas están más concienciadas y entienden más hacia dónde tienen que ir en el futuro, ¿no? El business as usual lo tienen que dejar y ahora tienen que ir hacia esta economía regenerativa. Arnau, Luis, ¿tenéis alguna cosa más a añadir que us agradaria afegir per anar tancant el webinar d'avui? Jo crec que simplement que és una invitació a seguir, a entrar a fons en el European Green Deal. El European Green Deal té molts elements, té una estratègia industrial, per exemple, val? Té molts elements que segurament, i aquí la Comissió Europea ha fet un plantejament, un desplegament molt, molt intens i molt accelerat. I una mica el tema és entreu-hi perquè el Pacte Verd Europeu hi ha tantes iniciatives i ha tan calat que requeriria això, sessions una per cada tema i encara no acabarien. Per tant, jo una mica l'invitació seria aquesta, no ens quedem només amb el saber que hi ha el Pacte Verd Europeu, entrem a fons i sobretot intentem-ho traslladar. Això és l'objectiu, Arnau, entrar a fons. Luis, ¿querrías añadir alguna cosa más? Muchas gracias, Ana. Nada, simplemente daros las gracias a todos. Creo que es una agenda, como ha dicho Arnau, enorme, que requiere, creo, pues un apoyo, digamos, en todas las administraciones, en nivel europeo, en nivel nacional, en nivel
también regional y a nivel municipal. Creo que las administraciones tienen que trabajar conjuntamente en aterrizar esta agenda, en hacer, digamos, no suficiente, digamos, solamente acción europea, reglamentaria, también es importante, pero hay que trabajar todos juntos. Yo simplemente me gustaría aprovechar un poco, pues, un poco como he dicho antes, hacer un llamamiento a los compañeros que nos escuchan y nos siguen hoy en esta charla de la necesidad de trabajar todos individualmente, ¿no? En aterrizar también este pacto verde, cómo todos desde nuestros diferentes ámbitos pues podemos aportar a él, y que si no trabajamos todos juntos pues no vamos a conseguir llegar a meta, y no hay otra opción, tenemos que llegar sí o sí a meta. Entonces tenemos que buscar la forma de generar win-wins y de asegurar que nos transformamos juntos y que ayudamos a que Europa pues se convierta, digamos, en que este sea el gran, y aprovecho que está Xavier con el movimiento europeo, porque creo que el Pacto Verde refleja el nuevo ideal de la Europa que queremos construir hacia futuro, ¿no? Y creo que eso es muy importante también, digamos, para acercar la ciudadanía al proyecto europeo, cuando estamos pensando, ya he dicho antes, en los próximos 30 años. Esta es nuestra agenda europea en los próximos 30 años y creo que es una agenda de todos. Pues muchísimas gracias. Y iremos ya cerrando, digamos, este webinar con los dos titulares que habéis lanzado. Luis Planas ha dicho: el Pacto Verde Europeo es una oportunidad para la recuperación, sin duda, Luis. I Arnau, benvingut al Pacte Verde Europeo perquè genera motor de transformació normatiu, econòmic, social. Només agrair-vos a tots dos l'amable i càlida benvinguda, no? Quan nosaltres us vàrem proposar de participar-hi, pues, que en seguida la resposta va ser immediata. Moltes gràcies Lluís, moltes gràcies Arnau, moltes gràcies als participants, i ens veiem en la propera. Gràcies, eh?